Bon dia, xiquets i xiquetes de tercer de primària. Ací teniu les propostes d'activitats per a aquestes setmanes de Pasqua. Per una banda, continuem amb flauta i ara ja anem a fer dos cançons que coneixeu, les dues cançons, però les anem a fer per primera vegada en flauta. Aquesta vegada sí que anem a incloure la nota fa. Ja veureu que és molt fàcil perquè les quatre notes van correlatives, mi, fa, sol i la. Si partiu de la nota sol, sabeu que la nota sol és només amb una mà, d'acord? El la seria alçant un altre dit i després tornem al sol i del sol trobem la nota fa i la nota mi, d'acord? La nota fa i la nota mi ja participa la mà dreta. Anem a començar fent un exercici. Del sol farem sol, fa, mi, només això, d'acord? A veure... Pots fer-ho tu a la vegada amb la flauta. Sol, fa, mi. Val? Repeteixes això diverses vegades i el següent exercici seria sol, la, sol. Sol, la, sol. Repeteixes unes quantes vegades i ara farem la, sol, fa, mi. La, sol, fa, mi. Practiques un poquet això i després ja ens podríem ficar amb la primera cançó. La primera cançó és Peix Peixet. Diem les notes primer. Sol, la, sol, fa, mi, fa, sol, la, sol. Sol, la, sol, fa, mi, fa, sol, mi. Vos doneu compte que les dues parts de la cançó són molt paregudes. La pregunta musical i la resposta musical. Són iguals, però només canvia el final. La pregunta musical acaba en la, sol, i la resposta musical acaba en mi. Val? Ara ens hauríem de treballar un poc les posicions de la flauta. Val? Vos dic primer el primer trosset. És sol, la, sol, fa, mi, fins ahí. Només, més o menys és la meitat, un poquet més de la meitat. Val? Seria sol, la, sol, fa, mi. I la següent part seria des del fa, sol, la, sol, fa, sol, la, sol, fa, sol, la, sol. I ara ja podríem fer tot el primer pentagrama. Val? Sol, la, sol, fa, mi, fa, sol, la, sol. En flauta. I ara, el segon pentagrama és molt paregut. Sol, fa, mi. Fins ahí és igual que el primer. Per tant, aquest tros se suposa que ja vos el sabeu. El final seria fa, sol, mi, fa, sol, mi, que en posició de notes seria fa, sol, mi. Ara vaig a fer el segon pentagrama. Val? Ara vaig a fer este d'ací, tot sencer. Val? Una vegada jo he treballat
el primer pentagrama per trossets i el segon pentagrama per trossets, ja podeu tocar tota la cançó. I el segon pentagrama i ja teniu la cançó Peix Peixet acabada. La següent cançó que vos propose és Si la barqueta. Si la barqueta es tomba, xica, no tingues por, alça la corda en l'aire i canta una cançó. Aquesta també l'hem cantat de vegades en classe. Ahí les notes serien sol, mi, fa, sol, la, sol, mi, fa, sol, la, sol, sol, mi, fa, sol, la, sol, mi, fa, sol, la, sol, Us heu donat compte que l'hem fet dues vegades perquè té els dos puntets de repetició, d'acord? Si veiem les notes en flauta, les posicions serien sol, mi, fa, sol, la, sol, mi. I la segona part que seria sol, mi, fa, sol, la, sol, i després se tornaria a repetir tota sencera, perquè tenia els dos puntets de repetició. Recordeu, sol, mi, fa, sol, la, sol, mi, fa, sol, la, sol. I tocada seria la següent part de les tasques que vos propose, ja sabeu que no són obligades, podeu fer les que vulgueu, com si voleu fer només un trosset de flauta i un poquet de so, conforme vos vaig a bé. Mireu, vos propose fer un rap, aprendre a fer un rap. I mireu, per a fer un rap necessitem dues coses, paraules i ritme, ximpunt. Després ja se li pot ficar una base musical, percussió, no sé què, però això és el més important. Per començar, vos propose que agafeu lletres de cançons fàcils que ja coneixeu. Us he proposat El ruquet valent, Peix Peixet i Si la barqueta es tomba, que són tres cançons que hem vist a classe. De fet, la barqueta l'estem fent ara en flauta i Peix Peixet també és la cançó de flauta d'ara. Després, el que s'ha de fer amb aquestes cançons que ja coneixeu, se tracta de recitar, no cantar, sinó recitar el text en forma de rap. Com se fa en forma de rap? S'exageren les síl·labes accentuades del text per a que servisquen com a guia i com a ritme. Podeu provar a allargar més unes síl·labes o a canviar els accents o a fer més fortes unes síl·labes que altres. Per exemple, vos vaig a fer una primera proposta. En Peix Peixet, podeu fer Peix Peixet, de la canya, Peix Peixet, de la canya al sarronet. Vos heu donat compte que allargàvem unes síl·labes o, per exemple, la mateixa cançó se podria fer allargant d'altres síl·labes que no foren les d'abans. Mireu, vaig a fer la mateixa però de manera diferent. Peix Peixet, de la canya, Peix Peixet, de la canya al xarroner. Hem allargat síl·labes diferents de les que hem allargat abans. Altra cosa que també podeu fer és ficar una base rítmica de percussió corporal. Jo he fet un xasquit, però podeu fer el que vulgueu. Podeu fer palmes, podeu fer genolls. Hi ha una molt simple que és la típica de ti-ti-ta,
ti-ti-ta, amb els genolls. Podríeu fer, per exemple, si la barqueta es tomba, d'esta manera. Si la barqueta es tomba, chica, no tingues por. Alza la corda en l'aire i canta una cançó. Val? És una proposta, podeu anar inventant. Després de practicar amb aquestes lletres ja conegudes, vos propose que feu vosaltres la lletra. Podeu fer-les en forma de corxeres o en negres, o el millor és juntar negres i corxeres i fer variacions rítmiques. La temàtica que vos propose és ens quedem a casa o tot anirà bé. Podeu contar com ho esteu passant aquests dies a casa o com penseu que acabarà o si teniu ganes d'eixir, el que siga. Vos fiqueu un enllaç on una xiqueta fa un rap d'aquest estil i per últim vos propose que feu, una vegada tingueu la lletra i una vegada ja heu provat amb percussió corporal, vos propose que reciteu la vostra pròpia lletra amb aquesta base musical d'este enllaç. D'acord? I res, i això és tot. Espero que vos ho passeu molt bé en Pasqua i que ens veiem molt prompte. Val? Adeu, que estigueu bé.